Bona tarda a tothom. La xerrada avui, perquè amb la Laura vam parlar una miqueta, doncs faré una petita introducció del que és la fisioteràpia en pediatria, perquè una mica, nosaltres ja ho coneixem perquè som professionals de la salut, però hi ha molta gent que diuen, hòstia, una fisioterapeuta pediàtrica, què és això, què fa, no? Faré una petita introducció més perquè si hi ha algú que no ho coneix o això, del que podem fer els fisioterapeutes en pediatria i després la xerrada sobre fisioteràpia respiratòria, d'acord? Que és el tema que més interessa avui en dia. No passa. Bueno, això és el que us comentava, la petita introducció sobre fisioterapia en pediatria, què és, patologies que tractem i el tractament, bueno, una miqueta perquè us soni, i després el tema de la fisioteràpia respiratòria, que és on entrarem més profundament. Llavors, clar, la fisioteràpia pediàtrica, què és? Pues, clar, tracta totes les patologies amb bebès i nens, vull dir, nadons i nens, normalment de 0 a 18, que llavors, bueno, 16 a 18, que llavors se considera més adult, per aconseguir sobretot el màxim grau de recuperació, d'evolució i de qualitat de vida del nen. No? Llavors, els fisioterapeutes pediàtriques intervenim, si no ho coneixeu, en centres d'atenció precoç, que són de 0 a 6 anys normalment, en escoles, que llavors és de 3 a 18, 20 anys, depèn, jo treballo també en una escola, i en centres privats, jo també treballo en un centre privat. D'acord? Ai, perdó, ara tinc temps. Llavors, una miqueta, quin tipus de patologies podem tractar amb fisioteràpia pediàtrica? Que som fisioterapeutes, van a tractar el cos, llavors, pues, que totes són les curiosis, hipertrofosis, tortícolis congènites, pues, plàfics cerebrals, plans, pues, algo, tocamos, tot. Patologies ortopèdiques que normalment ja tracten, no? També a nivell neurològic, doncs, clar, conductor, que són paràlisi cerebral, paràlisi obstètrica, malalties neuromusculars degeneratives, tipus Duchenne i això, els traumes dels cranis encefàlics, clar, si n'hi ha hagut síndromes, tots els síndromes, malformacions congènites, espina bífida, la majoria, tot el que comporta una dificultat a nivell motriu, o que hi hagi alguna alteració musculoesquelètica, sobretot, que és el que més treballem nosaltres des de la infància, petitets. Treballem sobretot l'evolució del nen, el dintre de l'evolució, les evolutives que té un nen, el que és vosaltres, el volteig, el trasplets, el gateig, no? I si en algun moment no poden adquirir això, i els hi toca, per exemple, un nen amb 9 anys, amb un any i mig, a paràlisi cerebral, doncs llavors posar-los de peu, amb interestadors, estàndings, coses aquestes. Llavors, també són prematuritats, que normalment van amb un retard del desenvolupament, i les patologies respiratòries, que parlarem després. Llavors, els tipus de tractaments que fem en fisioteràpia, doncs, és molt estimulació precoç, des de petites, sobretot, per això és tan important l'etapa 0-6 anys, a CDIAP, que és on tots hi van a parar si hi ha alguna coseta que detecten, psicomotricitat, hi ha teràpies ja més específiques, tipus l'emmetaller, bobat, una miqueta perquè ho soni, perquè podem fer moltes cosetes. Teràpia restrictiva, per exemple, és per nens amb hemiparèsies, el que es fa és restringir la part quan se limita el braç que és bo, perquè llavors utilitzi l'extremitat dolenta, d'acord? Llavors, són teràpies que se fan un llarg període de temps, bueno, normalment són entre 6 i 8 setmanes i s'ha de fer cada dia una teràpia, val? Que és això, simplement busca activitats bimanuals i que s'utilitzin les dues mans, llavors que se restringeix l'extremitat dolenta, ai, la bona, perdó, se restringeix l'extremitat bona perquè llavors s'utilitzi la dolenta, val? Per connexions neuronals perquè llavors aquella extremitat s'utilitzi més. De la braça material de posicionament, que no sé si ho coneixeu, us heu trobat amb algun, suposo, uns nenets que teniu posant paràlisis cerebrals o distròfies musculars o així, que elaborem nosaltres, que són seients de guix, standings de guix, no sé si us sona, per posicionar, d'acord? Per ajudar pues, a que agafin estabilitat, agafin control de tronc, agafin força a extremitats, a columna vertebral, tot això, va? Hi ha moltes cosetes que podem fer. Ajudem els pares en el tema del material ortopèdic, si calen pues, fèrules als peus o fa falta algun material, algun cotxet adaptat, fan falta bipedestadors, que això ja és d'ortopèdia tal qual, o algun caminador, coses d'aquestes, els agradem molt. Sobretot el treball que intentem fer, almenys jo personalment, però en general tots, intentem fer un treball multidisciplinar, és molt important, el nen no és només un nen que necessite psicologia, o necessite fisio, o necessite logopèdia, o necessite pues, el metge pediatre o el neuròleg, sinó intentem coordinar-los entre tots i que sigui
un treball conjunt, encara que no estiguem treballant en el mateix lloc, perquè, per exemple, en el meu cas treballo en una escola i allà ja tinc els professionals, però també treballo en consulta privada i allà estic jo com a fisio pediàtrica. Però tinc els meus professionals de referència amb els que ens coordinem, ens derivem o intento sempre fer un treball conjunt i sobretot amb la família, és superimportant. I després el tema de fisioteràpia respiratòria, doncs, per el que són problemes respiratoris. Si voleu més ampliació, algun problema, algun dubte de cosetes, aquí també teniu informació del que es pot fer, però bueno, crec que tingueu una mica d'idea del que fem amb pediatria en si tal qual. Val? Llavors, el tema que més interessa, no? Que és una miqueta el problema que ens trobem tots avui en dia, amb el tema de la fisioteràpia respiratòria, els MOCs, no? Què fem dels MOCs? La fisiorespi, doncs, és això, no? Fisioteràpia respiratòria. La fisioteràpia, doncs, prevé i tracta les disfuncions de l'aparell respiratori mitjançant tècniques, com diu aquí, no? La desobstrucció de les vies aèries, reeducació respiratòria i readaptació a l'esforç. Què vol dir tot això? Doncs, clar, ajuda a eliminar la mucositat que es troba a nas, gola i pit, on la trobem. Que amb l'eliminació d'aquesta mucositat prevé les infeccions respiratòries, prevé que hi hagi recidives i que tornin a recaure, d'acord? I millora la capacitat respiratòria, perquè pensem que això ens passa a tots. Quan hem tingut un constipat, el cos, clar, de tossir, de tindre dolor, malestar i tal, intenta, o sigui, el normal és que es replegui, d'acord? Llavors, el que intentem és, amb jocs i coses, doncs, obrir la caixa toràcica, que no hi hagi cap problema, doncs, perquè el pulmó s'ha de poder respirar. El que és molt important també el diafragma, el múscul que ens ajuda a respirar, doncs, que estigui lliberat, que estigui ben relaxat, perquè puguem, bueno, moure'ns, no? Llavors, bueno, les tres claus de la fisioteràpia respiratòria és aquesta, no? Ajuda a eliminar la mucositat, perquè, bueno, les infeccions es recidives, no? El tornar a recaure i millorar la capacitat respiratòria. Bueno, recordatori, no cal que us el faci, però una miqueta... L'important aquí és el tema del diafragma, que tinguem clar que el diafragma és el múscul que ens ajuda a respirar quan es contrau, que baixa, val? Amb la inspiració, el diafragma es contrau, baixa, llavors el que fa és eixamplar l'espai a la caixa toràcica i fa automàticament un efecte del buit entre l'aire. I a l'expirar relaxa i l'aire surt. Doncs és importantíssim que aquest diafragma, jo m'hi trobo moltíssim amb nens, clar, perquè m'hi trobo més amb nens, però amb adults també, molta gent que té la zona del diafragma que no deixa de ser un múscul, que pot estar contracturat i amb retracció, val? Que no respira bé, no inspira ni expira bé, o sigui, no es contrau ni es relaxa bé, llavors no ajuda la respiració. O sigui, hem de fer respiracions amb musculatura accessòria. D'acord? També m'hi trobo molt amb disfuncions a nivell respiratori. Sabem que hi ha la respiració abdominal, la respiració costal baixa, la respiració costal alta. La respiració normal hauria de ser un conjunt de les tres, no? Fem aire per la panxa, després omplim costelles baixes, després costelles altes i després fem al revés, d'acord? Comencem per panxa i desinflem costelles baixes, desinflem costelles altes. Aquest seria el patró respiratori normal, d'acord? Que hauríem de tindre tots. A vegades, per retracció en aquest múscul, en el diafragma, fa que no respirem. La gent respira més amb pit, respira més amb panxa, llavors que fa això que no tenim llibertat, no hi ha llibertat, d'acord? A nivell d'expiració. Bé, dir recordatori de com són els pulmons, per el que explicaré després, petits conductes replegats entre si en totes dimensions, i en si les tres dimensions, van en totes les direccions, i van des de parts distals més petites a parts distals més grosses, no? Això no ho explico res de l'any. Llavors, les malalties, bueno, patologies una mica que treballem més comunes que ens trobem nosaltres, hi ha la part de patologies agudes i cròniques. El que trobem més són les agudes, doncs el que és el constipat comú, la bronquiolitis, bronquitis, pneumonies i otitis, que també se'n troben moltes per acumulació de moc a les vies altes, rentats nasals no efectius, clar, nens que encara són petits i no es moquen, llavors, bueno, una mica tot. I després també tractem patologies cròniques, siguin asma. En l'asma es treballa el tema, per exemple, el patró respiratori. Quan és que pateixen crisis asmàtiques, fa que la caixa toràcica seva es vagi replegant. Llavors, quan treballem tot el que és, o sigui, en l'asma, per exemple, no treballaríem el tema mucositat, però sí el patró respiratori. Llavors, encara a patologia, treballem el que trobem. Clar, serien coses més greus com la fibrosi quística, que es patologia per tota la vida, bronquiectàsies, infeccions respiratòries recidivants, nens, clar, sabem que
fins als dos, tres anys el pulmó és immadur, el teixit pulmonar és molt tendre, llavors fa que, clar, diversos processos respiratoris fa que el teixit pulmonar pues, acabi fibrosant, acabi pues, malmetent-se, i a vegades nens que han patit molts constipats o bronquitis, tal qual, durant els dos, tres primers anys de vida, doncs acabin amb una patologia respiratòria crònica, o sigui, un asma, o sigui, dificultats per respirar. Llavors, el que fem quan ens arriba un nen, el primer de tot, bueno, l'anamnesi, sobre els professionals sanitaris, no? Llavors, el que primer es mira, si pregunta als pares pues, com està, si dorm bé, menja bé, si tus o no tos, no? Si la tos és seva productiva, el que veiem nosaltres com a fisios, pues, és tot el tema físic. Si el factor respiratori, si hi ha tiratge costal, que falta oxigen, si respira més en panxa o està respirant aquí a nivell costal, la mobilitat de la caixa toràcica, si està realment oberta o no, està tancada com es comentava abans, la mobilitat del diafragma. Llavors, bueno, jo sempre m'hi guio amb el pulsi, val? Per mirar que l'èxit d'oxigen, que normalment serà, però per guiar-me, per tindre coses més objectives, i després que l'auscultació, que és bàsica. Jo envio constantment l'auscultació per anar treballant dintre de la sessió. Bueno, això és primer la primera part, que havia d'anar passant, però... El tractament amb fisioteràpia, de 0 a 2 anys, 2 i mig, 3, més o menys, quan són petitets, el tractament és tot passiu, perquè clar, no poden col·laborar amb nosaltres, no ens poden ajudar. Llavors, el que fem, mirem, si hi ha mucositat a nas, doncs fem rentat nasal. Després us explicaré com, fem la segona part, així com ja. Rentat nasal o hidratació. Us ho explico després, d'acord? Llavors, bueno, treure la mucositat de la gola, hi ha una tècnica de treure si s'acumula moca a la gola, la veritat, la zona de la base aquesta de la boca, de costat, llavors el moc surt per la boca, d'acord? ¿Vale? Amb un mocador la recollim. Que treballem tot el que és obertura de caixa toràcica, diafragma, d'acord? Jo treballo molt amb pilotes, globos, d'acord? ¿Vale? Treballar amb el frío. En gimnàs també hi ha la consulta, llavors que tot el que és per l'obertura de la caixa toràcica, tot el que és els braços amb un obrit sobre la pilota, la pilota és petita, però va, una criatura així, o de costat també, i anar treballant en aquesta posició, per obrir caixa toràcica, cap per avall hem de cuir però és el mateix, va, sempre buscant l'obertura de les costelles, l'estirament del diafragma, la musculatura i la relaxació. Vale, bueno, si és que amb nens petits és tot assistir a la respiració, és tot passiu, i després hi ha el drenatge autogen, que us explico després. I les recomanacions de la família. És molt bàsic.
Llavors dic, bueno, pues, mira. Indicadors aquests típics no. No sé, és una mica bàsic, no? Lògic. Fer-los veure algun del líquid, també me trobo que no veuen. Però què veu el nen? Pues un suc al matí i una mica durant... No, no, veure líquid, abundant líquid, siguin sopes, siguin infusions, siguin sucs, sigui aigua tal qual, vull dir, que veguin, que veguin, que veguin. I després llavors fer els rentats nasals, que els ensenyo als pares perquè ho facin, jo els ensenyo perquè ells ho puguin fer a casa, i els jocs respiratoris durant la banyera o immediatament després, perquè pensem que primer que és més lúdic dintre de la banyera i després que amb tota la humitat que ja porten bé estar jugant allà l'aigua i això, el moc està molt més humit i és molt més fàcil que surti. I els rentats, bueno, preferible a la nit, lògic, perquè molts pares diuen que el nen no dorm perquè està ple de moc, se desperta a les 2 de la matinada ple de moc, doncs bueno, pues rentem-lo abans d'anar a dormir i així segur que es tirarà bé durant la nit. Llavors, el que us comentava, és superimportant pel moc l'hidratar, el mobilitzar i eliminar. No? Si volem fer, per exemple, drenatge autogen, però el moc està sec, jo me trobo amb nens que venen, faig el drenatge autogen i el moc no surt, no es mobilitza. És a dir, aneu a casa, feu banyera, doneu-hi molta aigua, molta humitat i torneu demà. Aquest moc està pegat a les parets bronquials, no surt, no desapareix. Igual al nas també. Si el moc està pegat a les parets tot sec, que hem de fer bastant rentats, hem d'hidratar perquè pugui sortir aquest moc, si no allà se queda. Suposo que és molt bàsic. Hidratar és molt bàsic. Jo no trobo molts nens que han de beure i el mantenir una mica d'humetat a casa. Sempre humetat, jo sempre dic, no hi ha d'haver pau als vidres, eh? No ha de ser una sauna a la casa, però una miqueta d'humetat, perquè doncs, en l'hivern, doncs, la calefacció, l'aire, que fa això, doncs, ressequem molt més tot, no? La gola, el nas i això. El mobilitzar, si aquest moc no el mobilitzem, el deixem allí quietet, allí es queda, val? No es mou, acabarà sortint un altre perquè el cos ho treu, no? Ho elimina. Però si l'ajudem, el mobilitzem aquest moc, doncs més fàcil serà que surti, d'acord? Cal mobilitzar, com el que dèiem, exercicis cap per avall, els dic molt als pares, no, si teniu pilotes d'aquestes grosses, que fiquen embarassada, doncs posar el nen cap per amunt, sempre intentar amb els braços a dalt. Si us fixeu en aquesta posició, les costelles estan tancades, el diafragma està tancat, canvi en aquesta posició ja s'obre. Llavors intentar fer jocs aquí, doncs agafar coses amunt, val? Tirar pilotes, llançar doncs, globus, tocar globus, val? Només el fet d'aquestes coses així. Després, pujar, per exemple, sobre una pilota, com ensenyar amb la mina aquesta. Després ho podem ensenyar. El posar-la sobre una pilota amb els braços estirats cap per amunt i mobilitzar aquesta posició. Val? Si la criatura de més riu, si riu, mobilitza el moc i el treu, l'expulsa. Val? En totes direccions. Siguin de cubit lateral també o de cubit pro, per mobilitzar tot el que són costelles, caixa toràcica i diafragma. Ai, columna, perdó, caixa toràcica i diafragma. Després eliminar la mucositat. Doncs, les vies altes, ja el rentat i hidratació. Hi ha l'aspiració també, que també tenen molta obsessió amb l'aspiració, no sé si us trobeu vàters també, però bueno. I després a vies baixes, pues, el que és el drenatge autogen. Que us quedi clar, el tema dels tres, això és superbàsic. És molt... Ja, si vols ensenyar els rentats. Si teniu preguntes, que les pregunteu, o no esteu d'acord, jo estic encantada de discutir el que sigui, vull dir, us vull aprendre, Anna.
Vale, rentats nasals, sí, sí. Rentats nasals, jo m'he trobat amb molts pares que me diuen que ho fan. Aquí potser tenim una discussió, no sé. Seria catolíbio. Jo no ho recomano, perquè altres maneres de fer-ho. Ni que ho facis amb la xiringa, fer-ho poc a poquet. Val? Primer, perquè és molt agressiu el fet de fotre's un xiringazo d'aigua dins el nas a tope. Segon, que es veu molt malament. Segon, que clar, estem parlant de mucosa i estan sortint estudis de que el fer el rentatge a pressió fa que, clar, arranques els monocilis i les cèl·lules que hi ha aquí a la mucosa, va dalt i pot danyar la mucosa. No és el mateix fer una carícia que una esgarrapada. Us ensenyaré com fer-ho, és molt fàcil. Val? Això és la segona raó. I la tercera raó és que si una pressió raia moc, aquest moc l'enviem, no sé, és igual, que vagi un bulli, val? Que pot anar cap a orelles o pot anar cap a sinus. Llavors, clar, la conseqüència és que podem crear una sinusitis o podem crear una otitis. Val? Llavors, el primer de tot, jo sempre dic als pares, fer-ho a poc a poc. Feu-ho amb el que ho feu, però feu-ho a poc a poc. Llavors, jo el que utilitzo són aquestes peretes. Totes aquestes peretes són de la marca Suavinex, no per res, és perquè hi ha peretes, però hi ha moltes que són amb punxa. Que l'ampunxa no m'interessa perquè és el mateix que la xeringa. Llavors, en comparació, clar, la xeringa és molt punxeguda, té la punta molt fina, que un cop a dintre del nas balla i a vegades bueno, hi ha pares que em diuen que han fet una miqueta de sang al nen al rascar. Per exemple, aquesta pereta té una forma supercònica, entra de seguida dintre del nas, o sigui, de seguida tapona, no res, entra superpoc, ja pareix que és superrodona de dalt, i per molt que la posis a dintre no fa gens de mal. Que els nens, quan els fas el rentat, el que lluiten una mica perquè estan atrapats, no? Dius, què m'estan faran ara? I res, són 30 segons, però aquell ratet, ells ja es mouen, quasi es mouen, no és el mateix moure't amb la xeringa a dintre, que balla, no? Que moure't amb això que et tapona. Una altra raó d'aquesta pereta, per exemple, que m'agrada, no tinc accions, jo Suavinex, no és que tingui res, però és l'única que he trobat que d'aquesta forma que m'agrada a nivell de consulta, m'agrada molt utilitzar-la. És que tapa el nas. Al tapar el nas però l'injectes, el suero està obligat a arrossegar el moc, a emportar-se'l. Si posem amb la xeringa o amb alguna cosa més petitet, moltes vegades si hi ha un tap de moc, el suero torna a sortir al mateix lloc. Llavors, amb la pereta, el bo és que et poses bé dintre del nas i, clar, arrossegui que acaba trenant. Llavors, les maneres de fer el rentat, hi ha dos maneres que s'han de fer, una i l'altra, vull dir, són dos maneres diferents. O sigui, dos maneres complementàries, vull dir, que s'han de fer les dues. Llavors, una de les posicions és posar el crio cap per avall, si és un nadó, el bebè, doncs, el posem així, d'acord? Si és un nen gran, moltes vegades amb que es posi en aquesta posició amb el cap de costat, va, la pica mateix, doncs li posem el suero pel nas de dalt i li surt el de baix. I això depèn de cada crio, perquè hi ha nens que així per avall doncs no hi estan a còmodes. Però la posició és aquesta. Llavors posaria el suero pel nas de dalt, val? Per la narina de dalt, el posem bé a dintre perquè realment no fa gens de mal, perquè entra molt poquet als nascets petits dels nens. Posem el suero pel nas de dalt i apretem amb aquesta cosita. Amb això és suficient com perquè el nas del nen s'empleni i surt per l'altra banda. Però veus, és una passada. Jo tots els pares, 100% dels pares, me venen i me diu amb la xeringa a pressió. I jo els dic, bueno, has d'ensenyar una altra tècnica. Fem això i em diuen, hosti, mai havia vist tan moc al meu crio, que li sortís tan moc. Perquè realment, hosti, neteges el nas. O sigui, poses per una banda, clar, tape, i el fet de que tape ja fa que clar, el suero i el... ha de sortir a un puesto. Clar, a vegades se'n va cap a la gola, cap a darrere, però a la majoria de vegades, quan ja ha tret el moc, ja l'ha apretat prou, puc, surt. O sigui, el tap, vull dir, ja surt per l'altre costat. I bueno, no necessites més pressió que això. El que fem simplement és renta. Per això és un rentat, però no és res més. Llavors, el posem cap per avall, i posem la pereta pel nas de dalt,
apretem i llavors fa el circuit i baixa per l'altre. Repetir, jo sempre dic repetir dues vegades, perquè a vegades hi ha algun moc allí enganxat que tal, i després girem el crio amb el cap de l'altre costat i li fem per l'altre costat. Vale? De mentre, que també l'està cap per avall, bueno, ja m'ho direu, si hi ha alguna cosa m'ho direu, sé que aquí serà per allà. Si està cap per avall, doncs, bueno, xumem molt, netegem amb el mocador, val? Sempre estic amb el mocador, Girem un altre costat i fem un altre costat, que no es fa gens la pressió. No, clar, de vegades pot anar cap a algun puesto. Realment neteja, neteja el nas i ja està, val? La segona manera de fer, que és un i dos, les dues s'han de fer, Primer, cap per avall, perquè neteja just la part d'aquí, i després anem a netejar ja el conducte que va cap a la boca, val? Llavors, posem el crio cap per amunt, o si és gran, doncs sentadet amb el cap així cap amunt, val? I el que fem és el mateix, posem el suero per un costat, per la narina d'un costat, injectem i llavors que fa que el crio trague, va? Se'l menja, se'l menja el suero i el moc. I llavors fem per l'altre costat, i el mateix dos o tres vegades per cada costat, i està net. Vale? I nosaltres, jo en consulta, hi ha una tècnica que se li diu desobstrucció rinofaríngia retrògrada, RR, que és una tècnica que llavors, quan has fet el rentat, tanques la gola del nen, o sigui, la boca del nen, perquè el nen llavors faci això. Vale? Que és el que fem nosaltres, el gapo típic del carrer, allò que és els dos tiarà escupiran, doncs és això. Vale? I realment, neteja, perquè li fas, jo li faig un parell de vegades, deixo que respiri, torno a fer un altre cop, li tapo la boca, no, però normalment ploren, perquè els estic fent el rentat, se queixen, vale? Però llavors cada vegada superem, perquè... I de cop li tapo la boca, perquè vaig agafar aire, val? Llavors neteixen cap enrere. El que ja veig que respiri normal, el nas està bé, normalment com provo. Faig el mateix amb tapant un nas, faig el mateix tapant l'altre nas, però si no, que està tapat, ja està. A vegades, si cal, tornem a repetir el rentat cap per avall o cap per amunt i anem a fer una miqueta. Però sobretot, els ensenyo els pares perquè ells ho facin a casa. L'important és que ho facin a casa. Jo sempre aconsello els rentats quan no hi ha procés respiratori, no hi ha res, que no estan constipats, no hi ha ni res, fer un parell de cops per setmana, cada 3-4 dies, com un manteniment. Com nosaltres ens agafem un dia i ens moquem. Doncs, bueno, perquè si hi ha algun moc per aquí, doncs el traiem, mantenim el nas net i ja està. D'acord? Si ja hi ha procés respiratori, sobretot si el moc és blanc, cara, és a dir, un cop al dia, dos, vull dir, a la nit, al matí, que ja està més acumulat, doncs ho feu. Si el moc està groc o verd, és a dir, 3-4 i si cal 5 vegades al dia, és igual, feu, però s'ha d'anar netejant. Clar, el que em diuen els pares quan torna el segon dia és que hagin fet a la nit i que han dormit superbé aquella nit, perquè tenen un nas superdespejat. Normalment, els bebès, perquè no saben el que els hi passa, doncs es queixen, però els grandets, de 2 anys, 2 anys i mig, a partir de d'aquella edat, ho accepten bastant bé, rentats nasals. Normalment, llavors se'ls posa la pica, cap per avall, i el mateix. Pots cap per avall, doncs la pereta amb el suero pel nas de dalt, el pet es fombe, i surt, fa el circuit, i surt el mateix bo, el seu moc, tal, no sé què, i després a sentar bé, amb el cap del carrer amunt. Sí, això t'ho passa jo, només, fa gràcia que ara és que s'ho passen bé, I els hi fa pessigolles, no? Fa pessigolles, tal. I ja està, bueno, se n'estan acostumats a què s'ha de fer i ja està, és educació sanitària, només. Això, el tema de rentats... No sé si voleu discutir alguna cosa, estaria guai, no? Veig que portes una ampolla de litre, o sigui, que aquestes petites serveixen per alguna cosa o no? Això, clar, llavors, a part del rentat, hi ha la hidratació. Clar, jo normalment sempre en rentat dic, bueno, jo faig servir litre perquè és que cada setmana, o almenys, estic gastant. Llavors, jo us he dit mig litre, no? Agafo una botelleta amb la xeringa de... amb la xeringa i l'agulla, val? I llavors, això ho treus amb la xeringa. Emplenes la pereta, i està aquí caen 30 mil·lilitres, bastant. Perquè, a més, està bé, perquè la gent que ho fa amb la pereta, allà, amb la xeringa, que això són 10 mil·lilitres, de moment són les que veiem a farmàcia des de 10, Clar, aquí caben 3 vegades. A part de lo que us comentava, de que és molt més manejable la pereta per apretar i tal, i de lo de la punta, que és molt rodona aquesta, i aquesta, clar, es putiaguda i balla per dintre el nas,
A partir de que, com hi cap tanta quantitat, fins i tot hem de fer les dues bandes i no haver d'anar a emplenar la xeringa, vinga, va, tornem, el crio està allí aguantant, no sé què, llavors realment són 30 segons, eh? Si el recull rentat, són 30 segons. Vam anar cap per avall, pum, posem, llegem, dos, tres vegades, vale? Repetim, dos, tres vegades, girem el cap i fem l'altre costat, i ja està. I anem ja no, el que els molesta més és estar agafats, que és que els que els fan. Per tant, no. Perquè quan ja parlen, són més grans, diuen que els fa que sí, vale? O sigui que realment no. Llavors, clar, has d'anar a emprenar la pere, has d'anar a emprenar la xeringa, has de tornar, no sé què, vale? Això també és una de les coses. I els espais aquests tipus... Renomer, no? Això seria hidratació. Que parlem abans. Una cosa és la hidratació, una altra és el rentat i una altra cosa és l'aspiració. S'haurien de fer les tres coses, però sobretot el més important és el rentat. Si la resta no ho vols fer, no cal que ho facis, però el rentat és important, perquè amb el rentat ja hidrates, val? Si hi ha algun moc, per sempre dic fer-ho dues o tres vegades, o si no quatre, si hi ha molt moc, doncs torna a fer, o t'esperes 10 minuts, val? Que s'esperin 10 minutets, que la mica de suelo que ha quedat aquí acaba de desfendre el moc que hi ha enganxat, bé, no tornem a fer, val? I llavors, quan fas el rentat ja dues o tres vegades, o quatre o cinc, i veus que ja surt suero sol, bueno, doncs està bé, val? Fem l'altre costat i vam netejar cap a l'altra banda. Llavors, la hidratació seria també a fer, sigui amb Rinomer, amb esprai, o sigui amb monodosis, per exemple, que seria tirar més gotetes, que la monodosis és que és molt petitet, doncs seria només tirar gotetes o tirar cosa. O podríem fer amb la xeringa tal qual o amb la pereta, seria tirar unes gotes. Per mantenir el nas hidratat, el que comentàvem abans de la hidratació, és tan bona igual els líquids, el mantenir tot el moc hidratat. Després seria el rentat nasal i després hi hauria la part de l'aspiració amb aspiradors. Hi ha fotos allà dels aspiradors? Si pots fer un moment, sí. Vale. Llavors, el rentat nasal, la hidratació i l'aspiració. Si només fem hidratació, pues, com dic, el Rinomer, val? O no, de les monodosis. Clar, només mantenim, ja està bé, perquè millor això que res, no? Però clar, només mantenim el moc humit. Si el nen no és prou gran, com perquè després es moqui o així, doncs clar, tampoc no fem gran cosa, val? I si només aspirem, doncs pues, malament. Perquè clar, si només aspirem, però el moc està allí enganxat, doncs malament, val? Llavors, jo sempre dic, utilitzeu les tres coses, aneu fent, i sobretot el rentat, val? Fisiològic, també hi ha gent que m'he comentat que ho fan amb aigua de timó, també es pot fer amb aigua bullida amb sal, fer bullir aigua, un cassa d'aigua, mig litro, amb una culleradeta de sal de cafè, una culleradeta de cafè amb sal, i fer-ho bullir durant 5-10 minuts, val? És suero fisiològic, és suero fisiològic natural. S'utilitza durant un parell de dies i ja està, s'ha de llançar. Però bueno, normalment la gent agafa el suero de botella. És més pràctic i es pot portar. Les posicions que comentàvem, la posició cap per avall amb el cap de costat, injectar el suero pel nariu de dalt i surt el de baix, arrossegue. I després repetim l'altra banda. I després la posició cap per amunt, val? Per netejar pel darrere. La hidratació, que seria injectar unes gotes de suero fisiològic a cada nas, val? Per mantenir el moc hidratat, i després hi ha l'aspiració. Llavors, aquesta pereta, les peretes, són novament aspiradors nasal. Jo utilitzo les dues coses. Val? Clar, l'aspirador normalment és per bebès, perquè si són més grans ja no té força. Llavors, normalment utilitzo per fer el rentat i després per aspirar. Llavors, si és un bebè i això, doncs per aspirar. Per aspirar, no sé si ho sabeu, se tapa un nas, no sé si ho ensenyarem. No ho ensenyarem. Se tapa un nas, per aspirar amb la pereta buida, no hi ha res, el que fa és comprimir-se la pereta, se tapa un nas del crio, se posa per l'altre nas i llavors xucle. Cal el moc que té per aquí, més enllà no. Però si a vegades queda per dintre, costa una miqueta de que s'infli i acaba de treure el mocarro que havia enganxat encara i repetint l'altre costat.
el mucle d'aquí, us treu, i ja està. Llavors, hi ha l'aspirador aquest, que jo dic, bueno, si ja, ja hi sou, ja teniu per les dues coses, vale? Primer feu el rentat i després feu l'aspiració, i si no hi ha aspiradors bucals, els típics que hi havia una foto aquí, vale? Hi ha moltes formes. Però... Llavors, jo en tema de l'aspiració recomano que siguin molt curtes. Hi ha pares, bueno, mares sobretot, no sé quantes mares, que s'obsessionen amb el tema de l'aspiració. O sigui, és en plan, es que porto el bolso i tot el dia la clira com un... Ja l'aspiro. Clar, si jo crec, si es posem a la pell del nen, l'aspirar amb tota la nostra força, tota la nostra capacitat pulmonar, és una mica heavy. Primer perquè, clar, és com que, hosti, l'absorbeixes fins i tot el cervell i després que clar, la sensació és molt estranya, no?, pels nens. I després que, clar, si com més aire fas passar, més es resseca la mucosa i més moc també produeixes, que ja resseca i inflamació la mucosa. Llavors, clar, és una mica contraproduent. Llavors, sempre dic jo, l'aspiració sí s'ha de fer quan ja està fet tot, l'aspiració sí que sigui curtet, amb un nas. I a l'altre nas, ja està. Si volem repetir l'operació, ho costaré. I l'altre, si no surt, és que o està massa pegat, vol dir que hem de repetir el rentat, o és que no n'hi ha realment. Llavors, això també. És important la hidratació, el rentat i l'aspirar. Les tres coses. Posem-ho perquè crec que hi ha algú. Sí, drenatge autògen. Volia posar la diapo que tenia d'una xerrada que vaig fer a la universitat, però no em vaig inspirar. No clapin, bueno, podeu fer, però no serveix per anar. No drenatge postural, que no sé si ho heu sentit, si poso la carrera o així, no sé, és que fa més poquet que ho acabat, si també ho heu escoltat igual. Hi havia drenatge postural que deia, bueno, si hi ha mucositat al lòbul mig del pulmó esquerre, doncs el nen s'ha de posar, una persona adulta també, amb els adults és el mateix, amb decúbit lateral dret, perquè aquest moc dreni... No, val? No. S'ha vist que no existeix, no funciona ja. Perquè tots els conductes del pulmó estan completament entrelligats, no són vies rectes, i a part el moc no té prou pes com per desprendre's de la paret i anar a parar fins a tràquea. Vale? No, realment, no. Una cosa que és per confort, és perquè, ostres, en aquesta posició vostè té el pulmó molt tapat, doncs és millor de respirar, una cosa per confort, una cosa perquè, com es descrivia abans, que era per drenar moc, no drenar moc. Vale? El clapping tampoc, si el nen està molt carregat, només que li fem aixecar els braços o li fem clapping, clar que expulsarà. Realment no és una tècnica, com abans es descrivia, de drenatge de mucositat. S'ha vist que no és prou efectiu. Val? I després hi ha les vibracions, també. Si diem que hi ha vibracions manuals i vibracions mecàniques, fins i tot amb aparells, tampoc, s'ha vist que no és. Es pot fer, però no és efectiu. Val? L'últim que ja ha sortit, ja fa un temps que surt, el tema del drenatge autogen. Val? Ho va descriure Chevalier, com us he dit abans, que és un fisio francès. Llavors, és una tècnica manual que s'aplica sobre el tòrax, val? Es fan pressions sobre el tòrax, mitjançant la inspiració i l'expiració, molt lentes, perquè el nen va jugant. Jo normalment poso el crió a l'esperar els hospitals. Llavors, a diferents volums, mobilitza i ajuda a eliminar la mucositat de l'arbre bronquial. ¿Vale? L'objectiu del drenatge autogen és que... Pots posar la foto. Amb el drenatge autogen sí que ens guiem amb l'auscultació. ¿Vale? Jo em guio amb l'auscultació. Sempre, bueno, vaig amb una auscultació i vaig treballant, val? Llavors, el que busca el drenatge autogen és que, si això és la via respiratòria, val? I el moc està aquí a la paret, doncs que farem la mà, si ho farem la mà, val? Si això és una via respiratòria i el moc està aquí a la paret, si deixem aquí, doncs, aquí està, no? Acabes sortint, no sé, cap de 3, 4 setmanes, un mes, bueno, un mes i mig, vale? A poc a poc, perquè el cos ho elimini, val? El que busca el drenatge autogen és tancar aquest espai, val? Perquè el moc es posi al mig
i amb l'expiració, es mou. Llavors, que anem a buscar, explicaré, no és tan així, perquè clar, no és moc a moc, és general, però és això, que clar, si el conducte és gran, es vagi passant aire pel mig, el moc no es mourà, es queda, val? Llavors, el que busquem és tancar aquesta via perquè el moc es posi al mig, perquè llavors amb l'expiració es mou. Super. Segon dia, però vine a la meva consulta a veure, no tenia problemes, és molt guai, Llavors, el que fa, normalment, són bebès que tombadets, que fan de cuit supí, vale? Llavors, el que faig és posar les mans a costelles, només, Vale? Imagina't un nenet que ja a partir de 6 mesos ja se sent i tal, normalment el tinc a consulta a la camilla, el crio amb la mama, el papa, jugant tranquil·lament i estem 20 minuts, mitja hora, tres quarts bons, Vale? Depèn de la quantitat de moc que hi ha, però l'hem fet. Vale? Llavors, el que es va fent és anar tancant costelles per anar comprimint pulmó, creiem que el pulmó és molt toc i no hem fet res, llavors el que fem és anar a la via respiratòria, que comentàvem, perquè el moc se col·loqui al mig. Com es col·loqui al mig, arriba un moment de que se sent en boca. Llavors, treballant, clar, amb nenets, normalment, noto també la vibració sota les mans, vol dir que ja hi ha el moc allà al mig, també quedo allí. Es nota que el moc s'ha mobilitzat. O el deixo de notar aquí sota, o sento que ja no el sentim. ¿Vale? Llavors, bueno, vaig a buscar. Normalment, se va primer cap a l'expiració, o sigui, cap a tancar costelles, i després, un cop ja aquí ja ha començat a moure's, que anem pujant, perquè el moc va de vies distals cap a vies proximals. ¿Vale? Llavors, anem obrint caixa tràcica perquè el moc anar acompanyant, com deia, fins a vies altes. Val? Que quan arriba aquí, ja sentim molt, normalment, clar, els provoca la tos, el tos se'l traga. O directament se'l traga, i en els que van fer així durant la sessió, vale? Van tragant. Llavors, el que busques és netejar el moc del pit. És superefectiu, Jo us convido a vindre un dia, si voleu, un dia és superguai, a mi m'encanta, tenen de quan escoltin, em parla molt. Llavors el que vas buscant és això, vale? Amb la seva respiració el nen va agafant aire i bufant, i jo vaig acompanyant amb les meves mans, allà on hi ha el moc, on vaig sentint amb el fonendo d'on hi ha el moc, vale? Si m'interessa més doncs, la part baixa del pulmó dret, vale? Doncs comprimeixo més a la zona, si m'interessa més doncs, en general, vale? Bueno, una miqueta lliscant. Clar, moltes vegades també treballo, depèn de la quantitat de moc que hi ha això, amb decúbit lateral, si m'interessa comprimir, per exemple, el pulmó dret en aquest cas, vale? O m'interessa treballar més l'altre, una miqueta vaig treballar cap per amunt també, si m'interessa treballar la part de davant. Llavors, amb nens no col·laboradors petitets se fa el drenatge i ja està, i amb nens que ja són més grandets, mentre fem el drenatge, fem jocs. Val? Perquè m'ajuda també el fet de que ell treballi amb la seva respiració, m'ajuda a que aquest moc es mobilitzi abans. Comentava abans que el moc ha d'estar hidratat perquè si està pegat a les parets no es mou, l'hem de mobilitzar i l'hem d'eliminar. Llavors ajuda els jocs respiratoris. Llavors, com a tècnica d'eliminació de moc, hi ha el drenatge autogen. Si busqueu tal, si voleu informar més, i amb adults també, tant amb nens com amb adults. Vale? La resta ja no serveix, no és suficient efectiu. Vale? Ja posa la diapo un moment, ja estem, Llavors, tu apretes tota la persona i el respirar, o acabes de treballar? No, és un treball molt progressiu. Jo, com deia, no es fa brusco, al contrari, perquè s'ha d'anar acostumant la seva caixa toràcica, el seu pulmó, a la compressió. Es fa molt lento, molt lento. Realment és molt lent. Sense deixar, perquè jo, el que al principi, sobretot, sempre treballes amb l'expiració, d'acord? Llavors, anem a fer aire, a la que expire, bufe, tan complet. Torna a agafar aire, tan complet. Si la que torna a agafar aire, noto que ja noto allí un moc, doncs me quedo allí. I el nen va respirant en aquell volum pulmonar. I com va respirant en aquell volum pulmonar, que és on hi ha el moc allí enganxat, doncs arriba un punt que el deixo de sentir, llavors vol dir que ja s'ha mogut, doncs el vaig a buscar. Ja, normalment, quan s'ha mogut és que va cap a vies més proximals, vale? Més grosses. Llavors, el que faig és el contrari, obro. Vale? A la seva inspiració, obro.
un pelet, és un pelet, eh? És molt sutil, llavors trobo un pelet. Si el noto allí, me quedo allí. Si no el noto, vol dir que ha pujat més, doncs obro una miqueta més. Si on el noto, em quedo. Em quedo allí i el nen està respirant les respiracions, 5-10 respiracions, en aquell volum. Quan jo noto que el moc ja s'ha mogut, doncs vaig un altre cop obrint, fins que arriba un moment que és aquí i el treuen. Doncs, ausculto tal, venga, anem a buscar-ne un altre i tal. Arriba un moment que també hi ha les mans que es nota de seguida, les nens que són pillós, de seguida es nota les mans, la vibració del moc. I a veure, quan n'hi ha, doncs m'hi quedo allí, i que com el nen està entretingut, que el van entretenint jugant, doncs jo m'hi quedo allí, anem per un pulmonar i anem cap. Va fent les seves respiracions, evidentment és el que us deia, amb el moc està al mig, que de cop se desprèn. O sigui, el que fa és una erosió. El que busca el drenatge autogen, és el que posa aquí, no? Erosió de les parets bronquials. El que busca és fer com de sorra del desert, val? Com si fos una sorra del desert que passa l'aire i va erosionant, val? I va arrencar el moc de les parets. Però llavors, clar, el moc l'han de posar al mig. Si deixem allí la vorenda, allí es queda el moc, val? No, allí es queda. Llavors, el bo és que el drenatge autogen el que busca és això, posar-lo al mig, perquè llavors és molt suau, eh? Realment, tinc algun moment que pots comprimir de cop una miqueta perquè just acabem bé, llavors, de treure, però és molt sutil. Per això us dic que estem 20 minuts, mitja hora, tres quarts, allí, i jo vaig canviar les meves mans, vaig escoltant, mentre el crio va jugant, i vaig treballant, i el moc va pujant. Vale? Llavors, ja heu escoltat vosaltres, hi ha el tema dels cruixits respiratoris, i després hi ha el tema de les sibilàncies. Vale. Jo me trobo amb moltíssimes, podria dir el 90% de les sibilàncies, això hauria de fer un estudi al final, però fer un estudi, el 90% de les sibilàncies que són per moc. O sigui, vol dir que comencen a la sessió amb cruixits i sibilàncies i quan acabo al cap de mitja hora, tres quarts de sessió, ha desaparegut les sibilàncies i el cruixit. Llavors, què vol dir? Que aquells pitos, aquelles sibilàncies, són perquè el moc està al mig i fa un efecte xiulet. Al treure aquest moc, aquesta sibilància ha desaparegut. Jo això ho deixo així, però té molt... Una cosa és que, clar, hi hagi, lògicament, quan hi ha un broncospasme o hi ha una inflamació en la via respiratòria, doncs s'ha de donar tot el que faci falta, no? Bentolins i dilatadors i la cortisona, que és el que donem vosaltres. Però jo em trobo el 90% dels pitos que em venen a la consulta desapareixen. 90%. I si n'hi ha algun que quede, si quede, després de fer sessió, quede, si no han anat al pediatre, els envio directe, això ho tinc clar, eh? Els envio més, perquè llavors vol dir que necessites un bon dilatador o, vale, o alguna coseta que està clar que no és només moc, hi ha alguna més, val? I si ja estan prenent el Ventolino així, doncs sí, continua. Jo no tinc mai res tal, Val? Però llavors sí, està clar, continua amb el Ventolino si algú fa falta o amb la Bonesolina, el que donem. Però és supercuriós. Llavors, és super diferent l'escoltació abans i després. Hi ha nens que marxen completament nets, eh? Jo normalment sempre faig una primera sessió, dic, doncs depèn de com està el nen, doncs has de tornar demà, perquè hi ha molt bo, s'ha de pesar, o torna al cap de 2-3-4 dies, fem una altra neteja i punt. Normalment jo me trobo amb bronquitis, amb molts nens que altres vegades han estat amb bronquitis i medicació sola, han tardat 2-3 setmanes a recuperar-se. El que diem, no? Que el moc arriba un punt que el cos ja l'elimina. Jo em trobo amb nens que bueno, ja els conec, perquè ara ja fa 3 anys, fa 3 hiverns sencers, que estic en consulta privada. Llavors, normalment, acaba seguint els mateixos nens que van venint de tant en tant i tal. Llavors, fent teràpia, o sigui, el drenatge, o sigui, fisioteràpia, de 2-4 sessions a la setmana, depèn del cas, si hi ha un moc s'ha de fer molt sovint, si no, doncs 2 sessions n'hi ha prou, en una setmana estan curats. És super efectiu. El fet que ajudem, simplement ajudo a que el cos tregui aquest moc. Llavors evites que, clar, el nen passa males nits perquè no pot respirar, perquè està, clar, carregat de moc, no menja, perquè, clar, la panxa també està tot ple. Llavors, bueno, el tema superimportant, el tema dels rentats, i després el drenatge autogen, que això sí que només ho podem fer els fisioterapeutes, que ho coneixen. Jo tot el que poden fer pares, vull dir que ho podeu ensenyar a pediatre, tot,
Jo ho ensenyo, ho tinc clar, dic, feu-ho, perquè jocs, tot el que es pot fer es fa. L'únic que no pot fer una altra persona, perquè hi ha pares que m'ho diuen, hosti, ensenya-m'ho a mi com ho apretes, que no, perquè no fa res. El que deia és molt sutil, ho has de conèixer, si no, no. Has de conèixer l'auscultació, clar, si no, no, no pot ser. Aquestes nens que diuen que tenen 5 anys i que han dormit, quines edats són? Pues, normalment, bebès costa, eh? Normalment, bebès amb gingivitis és més difícil. Però nens de totes les edats, eh? És de 6 mesos fins a... Jo tinc nens en consulta amb 7-8 anys, eh? Normalment, els que me venen més d'edat és entre 6 mesos i 3 anys. Són els que més consulten. A partir de llavors... Eh? Que més n'hi tenen, sí, suposo. Bueno, perquè a partir de llavors doncs, bueno, fan el canvi, no? El que tenen els pares, que llavors ja hi ha més a nivell pulmonar, que tenen més defenses, ja és diferent. Ja ens sabem bocar, ja és diferent. Però bueno, els grans també me consulten, sobretot amb moltes otitis i això. El tema de les otitis, vull comentar una cosa. Quan els rentats, jo amb les otitis sempre recomano fer el rentat des de l'orella, des del nas, on hi ha l'orella afectada, val? Si l'otitis de l'orella dreta, fer el rentat de costat, el de cap per amunt no passa res perquè cap a la bola ja està. Però el de costat, per si de cas hi hagués alguna miqueta de fuga de suero cap al conducte, val? De l'orella, sempre recomano fer-ho amb l'orella de l'otitis a dalt. Val? I rentar des d'aquí, rentar des d'aquí. Això, neteja, neteja, neteja. Ah, també, en tema d'otitis, jo, gent que em consulta, nens que em consulten per otitis, la majoria de nens és, tenen molt moc, el nas, no es deixen fer rentats, no es deixen fer res. Clar, doncs, si no drenem nas, que el moc allà es quede i que acaba perforant timpà i clar, totes les conseqüències que ho porta. Llavors, amb otitis és superimportant mantenir el nas net. I jo sempre recomano, jo, quan hi ha otitis tal qual, recomano això. L'orella de l'otitis a dalt i drenar sempre, o sigui, rentar des de la nanina afectada, per evitar que hi hagi una mica de fuga de suero o que pugui anar cap a l'orella, que pugui comprimir encara més, llavors. I també, bueno, són molt bons resultats. Crec que de rentats això més o menys està. Drenatge autogen. Llavors hi ha el tema de reeducar la respiració, no? Són amb jocs respiratoris i després ja són tot el que són incentivadors, que ja normalment ho treballem amb patologia crònica, eh? Amb nens aguts, que venen un dia, els fa tot això i ja està. Val? Suposo que ho coneixeu, no? El trifló i els inspiròmetres. Val? És molt millor aquest que el trifló, eh? Que s'utilitza molt més aquest, suposo perquè és més barat, no sé, eh? Però és molt més efectiu aquest. L'inspiròmetre d'aquest tipus, el que va dur és la velocitat de l'aire, té un pas de una velocitat constant, perquè llavors la manera en la que no agafes aire de cop, respirar així, no ens serveix, sinó que ens interessa respirar a una velocitat constant, vale, i mitja, i després està superguai pel volum. Està molt bé perquè és això, un incentivador, no? T'ajuda a dir, doncs vinga, va, ara arribes només a 500, doncs la costa, a veure si pots arribar a 1000 i tal, i a poc van ampliant a nivell de capacitat respiratòria. Okay. Després hi ha ajudes, com el... Mira, aquí hi ha fotos, incentivadors, vale? Fotos, hi ha molts tipus, eh? Però és bàsic això. Després hi ha aquest, que és el flúter. Val, això ho vau usar una vegada, el flúter, aquest del mig, el que fa és, a l'expirar, hi ha una bola aquí dintre que vibre, el que fa és la vibració, ajuda a eliminar la mucositat, que només s'utilitza en patologia crònica, però segons jo es troba amb algú que ho utilitza, doncs, això. I després hi ha el cornet, que no en tenia cap i m'havia d'arribar i no m'ha arribat. El cornet fa el mateix, és aquest tub que té una llengua fins, que és una vibració i ajuda a eliminar la mucositat més que res, que està més alta. Mm-hmm. És que es nota un munt, que es vibra tota la caixa toràcica. Val? Això com a aparells així més mèdics, no? Tal qual, i per nens o gent amb patologia crònica. En patologia així més aguda, perquè ja són tots els jocs, el que deia. El que volem és
mobilitzar caixa toràcica, d'acord? Inspirar, expirar, inspirar, i el primer moment que hi ha dintre, buf, se revolucioni i ajudi a sortir, val? I a part, treballar el que dèiem, no? L'elasticitat de, de les costelles, val? L'elasticitat del diafragma, doncs perquè pugui respirar bé. Llavors, tots aquests jocs són agafar aire i bufar, sigui com sigui. Sigui, pues, bufar des de com un moviment, vale? Com a joc, bufar amb una palleta i fer bombolles, si vols ensenyar-ho, doncs, és el que hi ha per aquí. Els bufar, el típic, les bombolletes. Se pot fer de diferents maneres. Una és agafant molt aire i bufant fins que no quedi més. No, quan si fas fer això, fa... i tu sentis, vale? Arranca. Vosaltres el que he fet és això, és agafar molt aire, va mobilitzar i bufar. Poses el moc al mig, és una mica com el drenatge de tòtem, vale? Però de manera activa. Està clar que no se situeix, el drenatge de tòtem, si hi ha moc allà en alguna zona molt discal, necessites. Però tot això ajuda. I sobretot el manteniment, jo us dic, l'hivern aneu fent a la banyera, posar una palleta, un tubo, amb l'espuma, un globo, bombolles de sabó dintre la banyera, doncs el mateix, bombolles de sabó i la bufa les bombolles. I això és una altra manera diferent, és aquesta. Mobilitzes de manera diferent. Val? Llavors, amb aquestes dues premisses, doncs agafant molt aire, traient-lo tot, o agafant aire a copets, podeu fer el que vulguis. Des de doncs, un vas amb confeti, fer-lo rodar, fins a un vas amb, bolides de correspon. El mateix. Espelma, que s'encanta. Val? Una cosa que ve. Si poses tres o quatre espelmes, vale? Val? On poses una, lluny, a mi ja es veus que es preparen. Val? Bueno, doncs deia, inspiració màxima, expiració màxima. Val? Després ja, però hi ha mil coses. Camps de futbol fabricats caseros, val? Ho vaig veure, hi ha una foto aquí d'un camp de futbol, comprar, bueno, de fusta i tal, doncs vaig fer una capsa de mocadors, els dos porteries, la pilota al mig i a jugar. I anar fent gols, i una aquí i l'altra allà, bueno, s'ho passen pipa. Vale? Després, circuits, jo dic a casa, doncs si tinc els blocs aquests de construcció, doncs feu una, un circuit sobre la taula i el nen hagi d'anar amb la boleta, una boleta de Corexpand, una boleta de, paper, que pesin poc, pues, anar seguint a jugar. Vale? Posar-se una a cada punta de taula i el mateix que una, un partit de futbol, però un i l'altre, no? O posar la porteria, posar un límit. Són jocs d'aquests, vale? És que hi ha qualitats més caseres, caseríssimes. Vale? Això tu, els de suro, eh? Amb un palillo i quatre papers, pues, a veure, pues fer un, bolo, perquè no? Els bolos, no? Ho fan. Després hi ha cosetes que es compren, doncs això com el molinet o aquest. Va, hola, quan jo era petita, si me va deixar. Val, una cosa és el que dèiem. Val, si no pots més, o... Oh. Val. Ja hi vaig estar. Bé, ja els pitos, que els diuen que aquí piti, els trenqueu la catxarra aquesta i bé, doncs, pots bufar coses el mateix amb les boletes, pots bufar amb això, però amb papers, amb rodes de paper de bate. Vale, el mateix. Doncs una cosa que va superbé, jo de moment no he trobat, tubos, no sé on de traquetomia o així, que cas, que clar, això no és ben suelto, no sé, no ho trobo. Tubos de plàstic, va? La idea és que sigui un tub obert. Aquest gesto, que seria el mateix com em va fer un mirall, val?
És el mateix. Si hi ha moc, si us ho proveu vosaltres quan esteu constipats, és una passada, és super, super eficaç. Passa que passen unes quatre respiracions així. Que és respiracions amb glotis oberta, si em diu, vale? Tècnicament, i arranques moc, és super eficaç. Vale? Llavors, normalment, els hi faig diversos jocs, i després els hi faig fer aquesta, amb la boca oberta, o amb bafant, o amb el tubo. I faig fer això i mobilitza i surt. Llavors, l'objectiu dels exercicis respiratoris és mantenir vies respiratòries netes durant l'hivern, quan ens veiem, o un cop per setmana, quan sigui, doncs fem un joc i tal, o al menjador de casa o així, per jugar, i quan estan constipats, fem cada dia. Una estoneta, 10 minuts, però fem uns quants jocs. I els pares m'han dit que sí que és superbé, que no ens arrenquen i treuen i són més grans, perquè són grans, han de jugar. Llavors que ells mateixos ja tussen, i arrenquen la flema i no sé, sí, la reuma i tal. I llavors el que ha fet és, deia, circuits. I va fer això, doncs un circuit, una palleta, un circuit perquè vagi passant la boleta, no? Amb la palleta o amb els llavis, pot ser amb palleta, amb resistència, la palleta de resistència o amb els llavis profils, vale? Anar fent passar la boleta. Vale? Que com agafem molt aire per la passar i tal, el que fem és inspiració màxima, expiració màxima i el moviment és pel mig, se va mobilitzant. I això és imaginació, no és que hagi de ser res, però és això, agafar molt aire i a veure si hi ha alguna cosa més, si us heu de ser més. Que bé, doncs les cames, les sopes de pavon, cosetes ja comprades, no? El que dèiem, l'imitador, que és el mateix que això, se ven això a les botigues de la festa, n'hi ha de plàstic d'això, eh? Després hi ha jocs després, això és el joc de l'Ucrània també, com aquest, el pastel de cumpleaños, és el que diu, i bueno, s'ha fet la veritat d'un pastís amb un altre per arribar. Però això es pot fer a nivell casal, jo ho faig tot a nivell. Hi ha algú que compro, però els incentivadors, vale, ja està. Vale, moltes gràcies.